quins pigments deuen tenir els espinacs? Per què les fulles són verdes? Saps què? Jo tinc una idea per descobrir-ho. Vine amb mi que farem un experiment juntes. Per a fer aquest experiment necessitarem un llapis, un got, paper de filtre, alcohol, un morter i fulles d'espinacs. Agafem les fulles dels espinacs, els extraiem els nervis i les trossegem. Ara introduirem les fulles trossejades al morter. A continuació, afegim alcohol al morter. Triturem les fulles sense colpejar fins que l'alcohol adquireixi un color similar al de les fulles. Tot seguit, filtrarem la mescla amb l'ajuda d'un paper de filtre i un got com a col·lector. Ara esperarem una estona a que la mescla s'acabi de filtrar. Finalment, retirem les substàncies filtrades. Introduïm una tira de paper de filtre col·locant-la verticalment dins del got amb l'ajuda d'un llapis. Ara esperarem unes hores mentre té lloc la cromatografia. Després d'esperar unes 14 hores, veus, ja podem veure els pigments que conté la fulla d'espinacs, i tot gràcies a aquest mètode de separació de components que s'anomena cromatografia. Mira, la banda de color verd són les clorofiles, que són les que li donen el color verd a les fulles, i la banda groga són les xantofiles, uns pigments que juntament amb les clorofiles absorbeixen la llum del sol per poder fer la fotosíntesi.